estem aquí per explicar una mica el perquè d'aquestes roques volcàniques que hi ha aquí al Pirineu, en aquesta zona, que és una franja de roques de naturalesa volcànica que va, aquí diguéssim, a nivell de Catalunya, va des de Pont de Suert, que ho tenim aquí darrere, fins a Camprodon, a la banda de Girona. I és més o menys contínua, passa per tot el que és aquesta zona d'aquí de Benincastell, la part d'Estac, on anem d'Estac cap a la Seu, tot el Cadí, després fem tota la part de Greixa, Castellar de n'Hug, Ogassa, i arribem a Camprodon. Tot això és una franja volcànica que pertany a un període geològic que es situaria més o menys al voltant dels 285 milions d'anys, aproximadament, i que és un període que justament ens agafa al final de la orogènia herciniana o varisca, que en diem. D'això ja n'haureu sentit parlar, si us han explicat la formació del Pirineu, que va ser una orogènia que es va produir, ara en parlarem una mica més, des dels 360 milions d'anys fins a uns 300 aproximadament, i que és on es va formar el cinturó hercínic aquest que afecta avui a molts llocs d'arreu del món, i que va donar un plegament molt fort i a la vegada una activitat magmàtica en formació de magmes, o sigui, va haver un procés de fusió de roca dins a nivell del mantell i de l'escorça terrestre, i que va donar també volcanisme. I aquest volcanisme el trobem aquí, però el trobem també a molts llocs d'Europa i el trobem a molts llocs altres a nivell mundial, com Austràlia i altres puestos, no? I tot ve del mateix procés. En el cas del Pirineu, la primera cosa que hem d'entendre és per què ara ho veiem nosaltres. Clar, una cosa tan antiga, 300 milions d'anys, són molts anys enrere, no? I ara ho tenim aquí davant, ho estem trepitjant i ho estem veient. Doncs la primera cosa que hem d'entendre és la formació dels Pirineus. Jo aquí no hi entraré en detall, perquè sé que us ho han explicat, a més us ho ha explicat una persona que ho coneix molt més bé que jo, que és en Josep Anton Muñoz. Per tant, simplement us faig un petit esquema del per què avui podem veure aquesta part. Imagineu que tenim una zona que s'ha plegat, que és la part aquesta de l'Hercinià, i que sobre d'això van començar a vindre uns materials sedimentaris que es van anar posant a damunt, que ho van anar tapant, i que ho van anar cobrint, i aquests materials sedimentaris eren de diferents composicions, materials detrítics, o sigui, continentals, materials marins, tot tipus de materials, però que ens van tapar tot això que hi havia a sota, que era molt més antic. I aquí tindríem el Paleozoic, que va ser al final del Paleozoic, és quan tenim l'orogènia aquesta herciniana, que ens plega tot això, però que no sabem com és perquè queda tapat per materials molt més moderns del secundari i de l'inici del terciari. Però, en un moment determinat, ja sabeu que la Terra, diguéssim, és un planeta que és molt, molt dinàmic, ens estem movent en tot moment, és a dir, és un moviment que no para, i és un moviment perquè hi ha el moviment del nucli, el moviment del mantell, i tot això fa moure l'última capa, la més externa, que és l'escorça terrestre. I aquesta escorça està trencada en una sèrie de peces que es van ajuntant, es van separant, i quan s'ajunten provoquen la formació de muntanyes i provoquen una sèrie de processos que nosaltres aquí, una de les conseqüències d'un xoc d'aquestes plaques tectòniques, que en el seu moment era la placa europea amb la placa ibèrica, va fer i altres plaques que també anaven unes al nord i altres al sud, van acabar fent tota la serralada, diguéssim, de l'Alpí, que no és només els Pirineus, sinó que són els Alps i altres serralades que més cap a l'est aniríem trobant si les anéssim buscant, no? Però què vol dir això? Doncs que el que vam tenir va ser un procés d'un xoc de plaques, d'alguna manera, que el que fa és que ens rebrega, diguéssim, una mica això, ens ho fa plegar, no? De tal manera que ara ja començo a tenir uns plexans. Aquí hi havia allò antic, però veieu que ja hi ha llocs que comencen a pujar, perquè al deformar-se, hi ha parts que comencen a pujar. No només es deforma d'aquesta manera, sinó que a sobre es trenca, i llavors hi ha parts d'aquestes que comencen a pujar sobre les altres.
I això és el que en diem aquestes escates de corriment, que us han explicat al parlar de la formació dels Pirineus, i algunes d'aquestes escates acabem que trobem materials d'aquests plegats, amb aquests materials antics aquí sota, però que ens han pujat a sobre de materials molt més moderns. I després què passa? Home, després ve tota una erosió, sobretot l'erosió que es va produir durant les èpoques glacials, amb les geleres, que excaven fins quilòmetres avall, i arribem a trobar que podem veure aquestes zones que originalment estaven a sota de tot. I això és el que fa que avui el relleu, la morfologia del Pirineu, degut a aquesta tectònica alpina i degut a aquesta erosió posterior a la tectònica alpina, ens permeti veure finestres de coses que originalment estaven molt a sota, i no sé quants quilòmetres hi podria haver d'aquí, però alguns desenes de quilòmetres hi podria haver. Però la tectònica ha fet pujar aquesta tectònica alpina, que ha sigut una tectònica de plegament i de corriments, ha fet pujar trossos que estaven a sota de tot, i després l'erosió ens els deixa veure. I ara el que tenim aquí és justament com si diguéssim una finestra que mira cap a un lloc més antic del que normalment hauríem de poder veure. I és el que anomenem el nucli hercinià dels Pirineus, que si continuéssim amb el dibuix, trobaríeu que els Pirineus teniu una sèrie avui en dia, unes serralades, amb tota una sèrie d'escates de corriment, aquests dibuixos que a vegades van en dues direccions, una mica hi ha les dels Pirineus, però a la part central hi ha tota una part aquí que seria la part antiga, que la veiem, que és el que anomenem l'eix pirinaic, l'eix antic del Pirineu. I és gràcies a aquestes escates de corriment que ens han fet baixar, ens han fet treure, pujar cap a més amunt, però també desplaçar lateralment algunes d'aquestes zones per desenes de quilòmetres. És a dir, aquí encara hi ha discussió sobre quan han corregut aquests mantells de corriment, però alguns parlaven de 60 quilòmetres, ara es parla que sí de només de 20, és igual, però del lloc on estaven al lloc on els veiem avui, doncs això ha baixat bastants quilòmetres. Això és el que ha fet la tectònica alpina. Però a nosaltres la tectònica alpina, a part que ens deixa veure aquests materials, no ens interessa per res més. Però nosaltres ens hem de fixar en un procés intermedi de formació del Pirineu, que és l'hercinià, o el varisc. Això depèn del nom que li vulgueu posar, alguns en diuen varisc, altres en diuen hercinià. I aquest és un procés que ve de tenir dos masses continentals, m'és igual la forma, poseu la que vulgueu, aquesta de baix en deien la Gondwana, i al mig hi havia un mar. I aquest mar en diuen el mar Rènic. Hi ha un H. Això era un mar. Ara bé, això no era tan senzill com això, no eren dos grans masses, sinó que entremig hi havia aquesta massa, sobretot la nord, eren diferents masses continentals i algunes perifèriques per aquí, que anaven aquí, envoltades d'aquest mar. Aquestes dues masses van començar a juntar, a apropar, fins que arriben a començar-se a tocar cap als aproximadament 360 o una mica abans milions d'anys. En el moment que es comencen a tocar, s'ajunten, és a dir, això ja ajuntaríem una amb l'altra, i aquí llavors el que comencem a tenir és un procés de subducció. És a dir, una massa se m'està enfonsant sobre una altra. Estan ajuntant les dues masses, aquest anomenem procés de subducció, i el que estem fent és consumir aquest oceà, aquest fons oceànic, que era l'oceà aquest Reik, que estava aquí al mig. Es va produir un procés de subducció, exactament igual que el que avui es produeix sota els Andes a tot Sud-amèrica. La subducció del Pacífic, de la placa pacífica, s'està posant sota el continent sud-americà i s'està escurçant el fons oceànic.
I en un altre lloc s'estarà allargant. O sigui, mentre estem escurçant per la banda aquella, aquí a Europa, entremig d'Europa i Amèrica, estem allargant el fons oceànic a través de la dorsal oceànica. És a dir, sempre hi ha consum d'escorça, creació d'escorça. És a dir, més o menys podríem dir que hi ha una certa conservació de la massa total, és a dir, per fer-ho físicament més entenible. Però què passa quan tenim un procés d'aquests? Que un continent xoca contra un altre continent, però entremig hi havia un oceà i aquesta placa oceànica, aquesta escorça oceànica, se'n va cap a baix. Això provoca un procés de pertorbació de la placa, de la zona aquesta, aquí hi havia l'escorça, per tant aquí sota hi ha el mantell terrestre, el mantell superior, que està format per unes roques que anomenem en general peridotites, que són roques que tenen uns components molt concrets, minerals, que són les olivines, els piroxens, plagioglassa càlcica, etc. Una sèrie de minerals que tenim aquí. Però quan nosaltres posem aquest material de l'escorça oceànica aquí sota, estem fent un procés de contaminació d'aquesta zona del mantell. És a dir, li estem col·locant alguna cosa que el mantell no tenia. I què és aquest contaminant més important que hi posem? L'aigua. Hi posem aigua. Al posar-hi aigua, el que succeeix, i aquesta aigua d'on ve? Em direu, oi, és que clar, l'aigua, tampoc no és que la posem així a raig. No, però ve dels minerals i de la infiltració d'aquesta placa que és oceànica, per tant, tota l'aigua de mar està empapant aquestes roques d'aquí dins, però a la vegada ha fet alteracions hidrotermals, ha creat minerals que tenen aigua a la seva estructura, com a molècula. Tot això, quan arriba aquí baix, es comença a desfer i aquesta aigua s'incorpora al mantell, és a dir, al sistema aquest d'aquí. I llavors, com ja sabeu, la Terra és un sistema termodinàmic, per tant, com a termodinàmic, funciona amb 3 variables, pressió, temperatura i composició. Aquestes dues les tenim controlades per la pressió litostàtica i la tectònica, però la composició la tenim controlada per les roques que hi havia i els contaminants que estem afegint. L'estat d'equilibri d'una roca, sigui roca o que passi a líquid, depèn de que no variem aquestes variables que tenim aquí. Però si resulta que augmentem la temperatura o disminuïm la pressió o per alguna raó canviem la composició, podem fer que el que abans era una roca passi a ser ara un sòlid, un líquid. I aquí és on tenim la formació dels magmes. Per què? Perquè a banda que aquí augmentem, hi ha un procés de temperatura que sobretot afecta la placa aquesta oceànica, que era freda, i ara es col·loca aquí en un lloc que està calent, al deixar anar l'aigua, aquesta aigua fa que es rebaixi el punt de fusió de les roques que hi havia al mantell. És a dir, l'aigua té un efecte molt fort en baixar l'estabilitat de certs minerals, és a dir, que passen ràpidament a ser inestables i passen a l'estat líquid. I això és la formació dels magmes. El magma és una roca fosa, el procés és aquest, o li pugem la temperatura, o li baixem la pressió, o li posem algun component estrany que li rebaixi el punt de fusió, o fem una barreja de les tres, que també pot ser, i al final el que acabem tenint amb aquest procés d'orogènia, que estem aquí ajuntant les dues plaques, és que hi ha un procés importantíssim de fusió del mantell. Però estem encara apretant. Què passa? Si estic apretant, aquest magma que es va formant, aquestes boles de magma, que les pintarem així amb negret, aquí és líquid, el magma, evidentment, el seu líquid és menys dens que el seu sòlid, per tant, la tendència és a pujar. És a dir, té un procés de flotabilitat, una força d'ascensió, donada per aquesta diferència de densitats, i tendirà a pujar, perquè tot sòlid, respecte al líquid, és més dens. Per tant, aquests magmes volen pujar. Volen pujar. Però quin problema tenim? Encara estem apretant.
I com que estem apretant, home, si estic apretant no tinc camí per poder pujar amunt. Què fan aquests magmes? Doncs es comencen a acumular aquí sota, a sota l'escorça. Però clar, això són 1.400 graus. Val? I això és una temperatura menor. Què passa aquí? Doncs que aquesta temperatura, aquesta energia que estic posant aquí sota, val? Acaba afectant el que tinc a sobre. I ho comença a fondre. I tinc un procés de fusió parcial de l'escorça. Mentre estic encara apretant. Però tot es queda al seu lloc, perquè tampoc no poden pujar aquests magmes corticals cap amunt. Val? Bueno, doncs així ens podríem quedar per sècula seculorum, però no passa això, perquè quan acaba la compressió ve un procés de relaxació. Si jo estic apretant, arriba un moment que he de deixar anar perquè començo a obrir per un altre cantó, començo a apretar per un altre cantó, llavors les forces, els esforços tectònics comencen a redistribuir-se i aquí començaré a obrir. I llavors començo a obrir una sèrie de fractures, començo a tenir una certa distensió. Val? I en el moment que començo a tenir aquesta certa distensió, que és justament al final de l'orogènia herciniana, perquè mentre parlem d'orogènia estaríem parlant de compressió, estem parlant de deformació, a partir d'aquest moment aquests magmes comencen a pujar, comencen a trobar camí, és a dir, tenen menys resistència, la força que fan és més gran que la pròpia resistència de la roca, comencen a pujar i comencen a trobar camí. A vegades passa que troben discontinuïtats mecàniques importants, per exemple, quan hi ha un canvi de competència de roques, una roca que és calcària respecte a unes argiles. Quan passa això, a vegades el magma, en lloc de continuar pujant a través d'una fractura, li és més fàcil quedar-se a dins, és a dir, expandir-se lateralment. Quan passa això, comencem a tenir acumulacions que se'ns queden a dins de l'escorça, de magma que ha vingut del primer, és aquest que ve d'aquí de l'escorça mateix. I també comencen ja a pujar els magmes del mantell, i comença a barrejar-se una cosa amb l'altra. O sigui, comença la cosa a ser complicada de debò. Val? Bueno, doncs aquestes grans acumulacions que trobem que no acaben d'arribar a dalt són els grans batolits granítics que teniu aquí al Pirineu. Maladeta, Andorra-Sant Lluís, etc. Val? Però a vegades aquests magmes pugen, s'acumulen més amunt, però aquestes falles que ajuden també a formar conques sedimentàries, perquè les conques sempre les tenim controlades per falles, no? A vegades dona la casualitat que arriben a tallar aquesta acumulació de magma. I en aquest moment és quan tenim el vulcanisme. És a dir, de tots aquests, diguéssim, bolets que han anat pujant, només alguns acaben sortint a la superfície. Són aquells que s'interaccionen, o sigui, queden interaccionats per alguna falla que estava, diguéssim, obrint-se per controlar alguna d'aquestes conques que es formen al moment aquest extensiu que tenim al final de l'orogènia. I llavors tenim un vulcanisme important perquè, clar, tot això, fixeu-vos bé que és una zona, aquesta zona de xoc entre les dues plaques va ser una zona molt gran, perquè això va formar aquell supercontinent que en diuen Pangea. Pangea, en el seu moment, tenia una cicatriu al mig, que era la cicatriu de l'oceà Reik. I en aquesta zona de cicatriu, als dos cantons, hi teniu vulcanisme i magmatisme, perquè després, o sigui, els granits aquests que queden, que no acaben de sortir, són roques magmàtiques, és a dir, formades per fusió del mantell, fusió de l'escorça, o barreja dels dos tipus de magmes. Però hi ha una part de magmes que van arribar molt amunt i que van poder sortir a fora. D'acord? I aquests són els que veiem ara aquí. Llavors, aquests magmes que van a sortir a fora i que tenen, ara ho veurem, unes composicions molt determinades, associades, són típiques de zona orogènica, és a dir, clarament
és algo que no podem associar amb un fons oceànic com el que tenim ara entre Amèrica i Europa, és a dir, la dorsal oceànica, no tenen res a veure, però sí s'assemblen molt als dels Andes, per tant, una zona de xoc, una zona de subducció. On els trobem? Els trobem, diguéssim, si fem Cap de Creus, bueno, més o menys, imagineu-vos que d'això, i tota la banda pirinenca així, doncs els trobem avui col·locats en una franja aquí sota, al sud dels Pirineus, a la banda nord no els trobem, i en una franja que a nivell de Catalunya aniríem de Pont de Suert a Camprodon. Però aquesta franja ens apareix aquí degut a l'orogènia alpina, això hem de tenir clar, és a dir, hem dit que tot això va aparèixer a posteriori. Però quan es va formar, hem pogut veure com es col·locaven aquestes conques en la seva posició més o menys original. I ens donem compte que són una sèrie de conques que tenen els seus límits i que d'alguna manera ja estaven col·locades amb aquesta alineació, aproximadament. Però quan ens hi atansem una miqueta més, ens donem compte que aquestes conques, moltes d'elles, són, com vos ho diria jo, com una espècie de forats, que si ara, en lloc de veure'ls en planta, els veguéssim en un tall, són uns forats que tenen, sobretot, la base dels materials triàsics, que és el que anomenem el Bunsenstein, que són aquests materials vermells que tenim aquí, aquests vermells forts, ben estratificats, i per sota trobem unes falles, i aquí un forat, i tot el que hi ha aquí dins és volcànic. A vegades aquí trobem una mica de sediment, de materials de derrubi de la pròpia muntanya que s'havia format en aquell moment, que era el Pirineu Hercínic, i aquest bunts que està posat per un cantó damunt directament dels materials paleozoics plegats, de cop xoques, pum, 1.000 metres de material volcànic, continues, pum, surts i tornes a trobar el bunts aquest, o aquestes roques triàsiques vermelles sedimentàries, sobre el material hercinià. Què són aquests forats plens de material volcànic? Doncs són el que s'anomena avui en dia, són els supervolcans, o calderes volcàniques. Què és una caldera volcànica? Una caldera volcànica, nosaltres quan tenim un volcà normal, imagineu que tenim el Teide, quan anàvem a escola, quan anàvem a la universitat, ens els pintaven així. Doncs potser no ho són així, o potser sí. Alguns són així i altres no són així. Perquè hauríem de continuar, perquè algo ha de fer que això d'aquí s'alimenti. El magma no surt a 4 quilòmetres, això ve del mantell sempre. La font principal de magma és el mantell. Però hi ha hagut alguna raó, una discontinuïtat mecànica, alguna cosa que ha fet que s'acumulés aquí s'ha fet una cambra, i de tant en tant aquesta cambra augmenta la pressió, obre una mica de camí i fa una erupció volcànica. Amb un volcà normal, en una situació normal, què succeirà? Quan la pressió d'aquí dins s'equilibri amb la pressió externa, el sistema es tanca i l'erupció s'acaba. Què vol dir això? Que l'erupció ha tret una proporció molt petita del magma que hi havia capaç de sortir. És de l'ordre entre un 1 i un 10%. És a dir, aquesta última erupció que vam veure a la Palma, ha sortit un 0,2 quilòmetres cúbics de magma. Doncs això vol dir que a dintre encara en queda entre 2 i 20 per poder sortir, però que potser no sortirà mai, perquè si no es torna a donar una situació de que la pressió del magma és més gran que la pressió de la roca que l'aguanta, doncs aquell magma quedarà allà, s'anirà refredant, s'anirà solidificant i es convertirà en una roca plutònica, que és el que anomenem quan es solidifica un magma a l'interior de l'escorça terrestre. Però si potser li arriba més magma, li arriba de baix, i sobrepressiona i tornarà a haver una altra erupció. Qui sap? Potser serà demà, potser serà d'aquí 40 anys, no ho sabem, o no serà mai més, no ho sabem. Però això és com funcionen a la majoria dels volcans. Però hi ha una situació a la qual aquest sistema no acaba funcionant així, i és quan tenim
Alguna raó, normalment perquè hi ha tectònica, perquè hi ha una falla tectònica que està per aquí, o perquè aquest material ja ha tingut de masses processos d'inflament, desinflament, amb erupcions, recàrrega de la càmera, o sigui, aquesta roca s'ha anat trencant, s'ha anat sent més dèbil, s'ha anat reduint la seva resistència, i llavors pot passar que l'erupció, quan comença a descomprimir, fa que s'obrin altres camins. I quan passa això, ja no hi ha manera que tornem a la situació d'equilibri tancant el conducte central. I llavors, si ho veiem ara en perspectiva, estaríem mirant que s'està obrint tota una fractura, més o menys a vegades circular o el·líptica o a vegades inclús poligonal, això depèn una mica de l'estructura tectònica que tinguem, i tot això se'n va cap baix, és a dir, tot l'edifici volcànic col·lapsa a dins de la cambra magmàtica. I què fa això? Doncs fa que tot aquest magma que hi ha aquí dins surti. Però aquest forat que hem format, que hem fet baixar aquest volcà, l'omplim d'aquest material volcànic que estem traient, de tot el que hi havia aquí dins de la cambra. D'acord? I això és el que anomenem caldera volcànica. I són aquestes d'aquí. Però aquestes calderes, a més, eren unes calderes, comparat, per exemple, si algú ha estat a Tenerife, la caldera de les Canyades seria una caldera més o menys que hauria seguit aquesta història que us he explicat aquí. Però aquestes d'aquí, aquestes calderes del Pirineu, van ser calderes que anomenem volcanotectòniques. És a dir, que ja hi havia un control estructural molt fort de la pròpia conca que s'estava obrint. Aquestes conques que s'obrien perquè hi havia aquesta descompressió, aquest estirament posterior o al final, si voleu, de la dorogènia herciniana, van crear una compartimentació de lo que anomenem un tipus d'estructures de subsidència que s'anomenen gràvens. Uns forats que estan controlats per falles. Doncs imagineu que tenim un gràven d'aquests i que, per la raó que sigui, en aquest gràven, que jo l'estic obrint, aquí tinc una falla, un gràven normalment el pintem sempre així, com unes falles escalonades, perquè de fet estem obrint en aquest sentit, i clar, jo si estic obrint així, acabaré creant un sistema d'estructures amb falla, i estem obrint de sediment, i al final de sediment, i al final acabaria tenint la típica conca sedimentària controlada per una subsidència que és clarament tectònica, que no és una subsidència, per exemple, per pes de la pròpia escorça, que llavors és una flexió de la litosfera. És un tema una mica diferent, Això són conques més petites, però dona la casualitat que aquestes falles no s'acaben aquí, continuen. Carai, i si aquí baix hi havia un magma que s'estava posant aquí, i la falla arriba i talla aquella paret, aquell magma, doncs ja tenim el problema, i és que això comença a fer erupció, i amb aquests materials sedimentaris m'hi començo a trobar volcànic. I això és el que passa aquí. Però a més pot passar que no acabi així, que la cosa sigui més complicada, perquè les altres també estan funcionant, i que alguna per l'altre cantó també estigui arribant a baix. I ja em surt un altre volcanet per aquí, i ja arriba un moment que això no ho puc parar. Doncs aquests blocs comencen a caure aquí i es forma la caldera volcànica. I és una caldera volcànica que realment es forma dintre d'una pròpia conca que ja era una conca tectonosedimentària que tenia sedimentació a l'inici. I és per això que moltes vegades dins d'aquests materials d'aquí trobem una mica de material sedimentari a l'inici. D'acord? Però quan s'ha acabat, el volcanisme aquest, o sigui, la caldera, és un procés molt ràpid, però encara, com que continua la tectònica, a vegades la subsidència encara continua, doncs moltes vegades aquí sobre hi trobeu encara algun sediment amb carbons, perquè estem al carbonífer, per tant, era una època de formació, doncs, boscos, de falgueres i coses d'aquest,
diguéssim, coses d'aquestes, que anaven formant amb zones lacustres, a vegades hi havia una petita erupció que tapava aquesta vegetació i anava fent capes de carbó, que és el que veiem aquí. Llavors, el que nosaltres tenim ara aquí, que estem veient avui, és una caldera d'aquestes, sencera, que va des d'Erill Castell, una miqueta més cap aquí, de fet va des d'Esperant, no sé si porto una T o no, o Esperant, em sembla que és sense T, i aquí és Aguiró. Aquí hi hauria Erill Castell, aquí estaríem a, si voleu, a Peranera, aquí estaríem a Coll de Fades, Coll de Sas, aniríem fent, Avellanós, i ara estem mirant justament des de Coll de Fades cap a la banda, cap a l'extrem oest d'aquesta caldera. I ara és el moment que hem de mirar el tall que tenim aquí davant, que per això hem fet aquesta primera parada aquí. Què veiem aquí? El tall aquest, si el podem aprofitar aquest mateix dibuix aquí baix, tenim més o menys això, baixem cap aquí baix, aquí tenim Erill Castell, tenim aquí, i aquí pujaríem amunt, és igual, Això és el poblet d'Erill Castell. Aquí tinc una discordança, una base, no parlem de discordança, una base molt clara d'aquests materials vermells, que estan molt ben estratificats. Al costat a sota tinc una altra cosa que està estratificada, però si us hi fixeu, l'estratificació ja no és paral·lela a la dels vermells, és una mica així. Fixeu-vos-hi bé, allà davant, ho veieu? Molt bé, aquí tenim una cosa que és aquest turó, que és on hi ha Erill Castell i també Peranera, els dos poblets, que ja us dic jo que té un contacte per aquí, aproximadament. I per l'altre cantó, que veieu que hi ha un barranc bastant fort, molt marcat, aquest barranc hi és per alguna raó. Els barrancs sempre es fan quan hi ha discontinuïtats o diferències de competència entre les roques. Per alguna hi és, doncs en aquest barranc hi marcarem una altra ratlla. I després veiem unes coses blanques, i després hi ha, al moment que més o menys acaba, hi ha un material vermell sobre el material blanc, i després hi ha un que fa pujada cap amunt, que més o menys és com a grisós, no tan cobert de vegetació. Aquí li pintaré, me permeto pintar-li una altra ratlla, un altre contacte. I el vermell aquest, si ara anéssim allà a tocar-lo, ens donaríem compte que no és continu, sinó que ve cap aquí i acaba aquí. Molt bé, ara li donarem noms a tot això. El veieu, aquest perfil? Més o menys, Potser el que no veieu és aquest acunyament d'aquí, però el que sí veieu és les unitats aquestes altres sí que les veieu. Doncs aquesta part d'aquí dalt, més grisosa, amb menys vegetació, és el Devonià. Per tant, vol dir que és el material base, la base, on es va apoyar aquesta base d'aquí. D'acord? És això, aquest és el Devonià. I aquests materials d'aquí, que són uns materials bretxosos, de lo que anomenen molasses. La molassa és un sediment de peu de muntanya, un con de dejecció, diguéssim, normalment d'una serralada que està pujant, que és molt jove, i es comença a erosionar. Són els primers materials que venen degut a aquesta erosió d'algo que s'està creant, d'un relleu que s'està creant. Aquestes molasses és el primer sediment que ve sobre la discordança erosiva del material del Devonià. És a dir, nosaltres, entre aquest material sedimentari i el Devonià, tot i que en algun mapa veureu que hi ha una falla pintada, no hi és aquesta falla. Hi ha una superfície d'erosió. Per tant, vol dir que entre aquest material i aquest hi va haver ja erosió del material devonià. Per tant, vol dir que l'hercinià, l'orogènia, almenys aquí, no estava funcionant. Perquè ja li va donar temps a erosionar-se a lo que s'havia deformat. Entenem això? O sigui, hi ha un temps entremig. I comença a erosionar i comença a donar aquests sediments. A partir d'aquí ve tot un paquet de material volcànic. Més o menys estratificat, més o menys amb diferents coses, però continu. No hi ha res entremig. No hi ha cap paleosol,
no hi ha cap sediment, no hi ha cap capa de carbó, és a dir, res que ens digui que hi havia un temps entre una erupció i la següent. D'acord? A damunt d'això tenim, aquí hi ha una interrupció, perquè em sembla que hi ha uns petits carbons aquí, però aquí sobre hi ha una roca duríssima, que és la que estem trepitjant ara nosaltres aquí. Aquesta roca és una andesita basàltica. Andesita basàltica, segons diuen els que en saben més que jo, és el producte típic de la fusió del mantell, quan tenim subducció. És a dir, no en una zona d'extensió de tipus rif, sinó en una subducció quan tu poses molta aigua al mantell, el producte, el fos que es crea, és realment una andesita basàltica, que és una roca bàsica, a nivell de silici 53-54%, però que té cristalls d'olivina, poquets però en té, que és el típic component mantèlic. La trobem aquí dalt. Tot això altre és de composició riolítica dacítica, que són composicions més evolucionades. I ara explicarem per què. Molt bé, acabem aquesta lava, és una colada de lava que té 260 metres de gruix a la zona de Llillcastell, o sigui, Déu-n'hi-do, això fa 260 metres. Aquí hi ha un paleosol, que vol dir que va quedar a la intempèrie i es va intemperitzar amb el tema de l'atmosfera i la pluja, etc. I aquí tenim tota una seqüència sedimentària amb intercalacions de material volcànic i carbons, que és algo que clarament no és diferent que això. I després, sobre d'això, tenim amb discordança angular claríssima, és a dir, això aquí vaig tenir que fer una basculació de lo que hi havia sota per posar això a diferent angle, que és els materials de la base del Triàsic, del secundari, diguéssim. Bueno, llavors, aquí, això d'aquí en diem formació Bunter o Bunds. Això aquí hem aprofitat els noms dels holandesos, perquè ho han fet molt bé. No ens podem queixar, la estratigrafia està perfecta. Aquests amb els carbons seria la formació Malpàs. Formació Malpàs. Tot això volcànic d'aquí és la formació Erill-Castell. I aquesta formació inicial bretxosa, sedimentària, post-deformació, és la formació Aguiró. Que si aneu al poble d'Aguiró, veureu que hi ha un gruix bastant considerable, d'uns 400 metres, i dins té intercalat riolites. És a dir, que durant aquesta sedimentació ja hi havia volcanisme. Ja començava, aquestes falles ja començaven a entrar cap dintre el magma aquest. Però encara no a nivell massiu, hi entrava una, potser només n'hi ha una altra, i anàvem fent així, no? I ho anàvem parant, però ja hi ha material volcànic aquí. Molt bé, doncs el fet que trobem un material volcànic amb un espessor de gairebé més de 1.000 metres continu, això és una evidència de caldera volcànica. Si fos un volcà, tipus el Vesuvi, tipus el Teide, que van funcionant, hi ha una mica, hi ha una altra mica, hi ha una altra mica, hi ha una altra erupció, trobaríeu que cada erupció està separada de l'altra per algun paleosol, per algun material detrític que s'hi ha posat, alguna cosa. Aquí és continu. Si aneu a la d'Estac encara es veu més espectacular. Però aquí estem parlant que hi ha més de 1.000 metres de gruix, aquí. I aquests estan mesurats a baix al riu de Malpàs, la riera. Això, en el seu moment, es va dipositar, les calderes aquestes, les actuals, i per tant les antigues igual, perquè el mecanisme és el mateix, són qüestió d'hores a pocs dies. Per tant, aquí ja entrem en una escala que no és l'escala geològica, sinó l'escala humana. Aquests fenòmens són rapidíssims. Després, l'altre és centenars de milers a milions d'anys, si voleu.
Però això és res, és un instant. Val? I aquest és el cas de l'Icastell, que és el que estem veient avui, que ara quan ens girarem cap a l'altre cantó veurem com continua aquesta caldera cap a l'altra banda. Llavors, per què això és tan important i per què jo insisteixo que és un lloc únic? No hi ha gaires llocs al món que tingueu una seqüència de base a sostre d'una caldera volcànica. O sigui, totes les calderes volcàniques actuals, i quan dic actual em refereixo a les del Miocè, fins a les quaternàries, el que vulgueu, el que veieu és la caldera tal com és a dir, el forat i el que hi ha a sobre de tot, però el que hi ha dins no ho veiem. Això només ho podem veure en llocs que hi ha hagut tectònica i hi ha hagut erosió. En el pèrmic, a nivell mundial, se n'han descrit, n'hi ha unes quantes, però tan ben conservades com aquestes del Pirineu, que podeu veure un tall, perquè de fet aquí estem veient un tall, val? Aquí estem veient un tall que en el fons, diguéssim, és un tall amb dues dimensions. No veiem el que hi havia cap aquí, no veiem, bueno, el que veiem cap aquí sí, perquè ara tenim la sort que podrem continuar, però el que hi havia per aquí sobre no ho veiem, i el que hi ha sota tampoc ho veiem. O sigui, no podem reconstruir de manera, diguéssim, exacta les tres dimensions. Però tenim un tall de dues dimensions que és perfecte, perquè és sencer. Això us dono garantia, jo he treballat bastant, ha sigut la meva especialitat, les calderes volcàniques, i com aquestes no n'he vist en cap lloc. Per tant, és una que s'ha de conservar, és una que s'ha de donar a conèixer, és una que s'ha d'explicar. Una que no hem dit i que hem de dir és el tema de la composició. Aquí clarament hi ha una barreja de tres components: mantell, escorça inferior i barreja entre els dos. És a dir, trobem composicions que són pur mantell, pura escorça inferior i barreja de les dues coses. Per tant, vol dir que la pujada d'aquests magmes d'aquí baix fins a arribar a sortir a dalt va ser força complicada, perquè es van aturar, van fondre l'escorça, es van barrejar entre ells, van acabar de pujar, alguns que havien sortit de la fusió de l'escorça van pujar per si sols, etc. Però aquest és un problema que és una altra història, val? Perquè hauríem de parlar de química, hauríem de parlar de coses que tampoc no és el que volem fer avui, però que també és un altre punt important d'interès. Perquè un altre dels problemes que hi ha amb geologia avui, per molt que s'hagi avançat, és que encara no coneixem molt bé com funcionen els problemes d'interacció, els processos d'interacció entre el mantell i l'escorça. I sobretot els processos de creixement de l'escorça continental, l'escorça terrestre. I aquest ens dona una idea, perquè ens dona les composicions, com es van anar barrejant, com van interaccionar entre ells aquests magmes, i si poséssim una mica més de treball, podríem acabar de saber moltes més coses. Ara de moment sabem això, sabem que hi ha els tres components apareixen, i el que no sabem és, diguéssim, els processos, o sigui, no podem quantificar els processos. Quant de magmes va formar el mantell, quant de magmes va formar l'escorça, quant d'aquest magma va quedar dins en forma de batòlits, quant de magma va quedar a fora en forma de material volcànic. Tenim encara dubtes perquè, evidentment, estem treballant en una cosa molt antiga. Però hi ha uns indicis importants que permeten entendre o permeten començar a elucubrar sobre com ha funcionat l'evolució de l'escorça continental durant aquest període del finals del Carbonífer, Pèrmic, inicis del Terciari. Del secundari. Quines dimensions tenen aquestes conques? Doncs aquesta tindria com uns 30 quilòmetres de diàmetre. I és circular? O més o menys? És el que no sabem, perquè hi ha una part que l'han perdut. La que està més ben feta, perquè és més petita i és més fàcil de treballar, és Estac. I Estac seria més o menys com a rectangular. Seria bastant poligonal, no? Però això no és raro, Vull dir, a veure, fins ara es deia que les calderes eren redones. No, fals. Això ja ho vam desmentir fa molt temps. I hi ha unes calderes que són redones, són aquestes típiques d'estratovolcà. Però les altres calderes, com ara Sumatra, aquestes grans calderes,
són tectòniques, llavors tenen forma de fosa tectònica. A Mèxic n'hi ha unes que que les hem estudiat i estan publicades, pot llegir. Fan 100 quilòmetres per un cantó, són com un rectangle, 100 quilòmetres per 40. Són gràvens. Però dintre hi ha 1.000 metres de material volcànic. I a més, en aquell cas està mineralitzat, amb or i plata, per tant, interès econòmic, i llavors, clar, l'avantatge nostre és que allí només veus la superfície, el que dèiem abans, no? Perquè no està tectonitzat com això. Però, com que està tot foradat per poder treure el mineral, tenim aquesta informació. I llavors hem pogut reconstruir l'interior de la caldera, aquesta de Bolaños en concret, a Mèxic, a la Sierra Madre Occidental, a través de tota la mineria que s'hi ha fet. Bueno, algo és algo, o sigui, a nosaltres ens ha servit. Però és totalment, la mires amb fotosatèl·lit, perquè és enorme, són 100 quilòmetres per 40. A Islàndia va haver una erupció gran, al 1700, no recordo com va ser, l'any abans de la Revolució Francesa, la del Laki, i diuen que és aquesta erupció, que és una erupció basàltica, que va treure molt de sofre, i diuen que és degut a aquesta erupció que es va provocar una hambruna molt forta a nivell europeu i és la causa de la Revolució Francesa. Això està escrit pel Benjamin Franklin, en aquell moment era ambaixador, representant dels Estats Units a França. Perquè ho relacionen perquè van perdre totes les collites, o sigui, no hi havia... I clar, allà només menjaven uns quants, no? I els altres també volien menjar. I relaciona una cosa amb l'altra. Però clar, va durar, l'efecte és 2 anys, o sigui, no és més. Sí. Doncs ara agafarem la carretera de tornada, diguéssim, la mateixa pista, i anirem a fer la volta aquesta fins a arribar aquí baix, que és el poblet de Sas. Si mireu aquí al davant mateix, enfront nostre, hi ha el material aquest vermellós, que és la base dels materials del secundari, que estan, fixeu-vos bé, que fan com una... És el que anomenem una discordança angular, perquè tenen estratificacions diferents, el vermell respecte al blanc. El blanc que hi ha a sota és la part de la caldera dels materials que hem vist abans. La diferència és que aquí toca directament el vermell amb els materials volcànics de la formació de Castell, de la caldera. És a dir, s'han menjat els carbons, la lava i el Permià. O sigui, aquí no hi ha res. Què vol dir això? Que sempre heu de mirar no només un lloc, sinó tants com pugueu, per poder fer la reconstrucció final de tot el que es veu. No us he parlat en cap moment només he dit les laves aquestes basàltiques, però del material volcànic que hi havia no us he dit que tot ve d'erupcions explosives, molt explosives. I tot això són unes roques que anomenem ignimbrites, que són el resultat de la deposició de fluxes piroclàstics, és a dir, avalanxes de gas i material volcànic, magma fragmentat, que tot baixa, diguéssim, pendent avall, i es va acumulant, en aquest cas, dins d'aquest forat, que era la caldera que s'estava formant. Doncs això gris que es veu aquí davant, que simplement és gris perquè està net respecte a l'alteració, si ho voleu tocar, és una d'aquestes roques. Aquí trobem que aquesta roca, així com al veure el perfil que hem vist des del lloc que estàvem abans, veiem que per sobre hi havia uns materials amb carbons i tal, aquí no hi són. I és perquè el material aquest d'aquí, que és el triàsic, la base del secundari, el que en dèiem Bunsenstein, és erosiu i es va menjar tot el que hi havia. En certs llocs, que devia ser resalt més alt, s'ho va anar menjant. I per tant, trobem sempre el bunts a diferents posicions respecte als materials de sota. És a dir, el bunts és com una planxa que la podríem fer servir de nivell de referència, però el paleorelleu que hi havia a sota ens mostra que hi havia llocs més aixecats, altres més baixos, perquè el bunts erosiona a diferents nivells estratigràfics. En aquest cas es ha menjat quasi bé tots els 1.000 metres de material volcànic, els ha fotut. I això és important de veure perquè la gent que treballa amb reestructuració tectònica, que fan això de les restauracions, de les reconstruccions palinspàstiques, que es tiren enrere els talls i llavors et diuen com havia sigut el terreny abans que es plegués, fan servir el bunts com a nivell de referència.
perquè llavors a través d'aquest consideren que és la mateixa superfície i estiren, van estirant cap enrere, no? Però bueno, aquí, diguéssim, només la parada només tenia aquest propòsit, és a dir, veure les significacions d'aquesta. Aquí no es veu l'estil B, però aquesta espècie de ratlletes que veieu que marxen així com a verticals, això són pomites, pedra pomes, però alterada. I aquí està verticalitzada perquè en el seu moment això es va emplaçar amb una certa temperatura. Com eren trossos de magma, el magma era plàstic, es va deformar i van quedar paral·lels al pla d'emplaçament. Això ens està demostrant que aquesta roca, primer, originalment, estava així. I ara, algú ha fet que estigui quasi vertical. Però és els plans, o sigui, marcats per l'aplastament de la pedra pomes. Aquesta pedra pomes és aquesta pedra que feu servir als quartos de bany per rascar durícies, etc. Això. Aquesta espècie que estan totes posades així, això és trossos de pomita alterats. I els trossos aquests d'aquí, més foscos, són de la paret del conducte o de la paret del que quan feia l'explosió anava trencant. Entre la càmera magmàtica i la superfície. Llavors, nosaltres quan trobem aquestes roques, una de les coses que fem és estudiar el que en diem els lítics. Els lítics són aquests fragments que són foranis, que no són fragments de magma. A l'estudiar aquests fragments ens dona l'estratigrafia que hi ha entre el sostre de la càmera magmàtica i la superfície, és a dir, els últims 4-5.000 metres d'estratigrafia que hi havia en aquell moment. Això es formen amb fluxes piroclàstics, és a dir, són corrents de material piroclàstic plens de gas a dins que els porta a dins, els transporta a velocitats altíssimes, de 300 km per hora, baixa això, a temperatures de 500-600 graus, i per tant és el fenomen volcànic més destructiu que hi ha. I aquí al costat tenim el que són les roques sedimentàries del Triàsic, aquestes que us dic, això és que d'aquí en fem la pedra molera, o sigui, aquí hi ha una mica el contacte, que ara hi ha una mica de capa potser de carbons, encara millor això podria ser equivalent al sostre de lo que hem vist allà, de la formació, o sigui, seria formació malpàs, però molt poquet, i fixeu-vos que cada damunt ja venen aquests paquets d'arenisques, de gresos, que són els típics de la base del secundari, del Triàsic inferior. Des de que es va sortir aquesta, acabar... Amb aquesta? Sí. Uns 40 milions d'anys. Quasi res. 4 dies. Déu-n'hi-do. La diferència és que tot el volcànic es va dipositar en qüestió d'hores o dies, tot aquest paquet de més de 1.000 metres, i el que ve després, els carbons, ja és qüestions d'algun milió d'anys. I després ja tot el que ve més tardà, això és molt més tard. I aquí les capes més dures, què són? Això són capes endurides és material volcànic de grau una mica més groller, són onades piroclàstiques. O sigui, les explosions. Sí, però les explosions aquestes són petites, molt concretes. I després endurides, per un tema de diagènesi. Llavors, aquí el que veiem és, tornem a veure els materials volcànics, és això blanc que tenim aquí just enfront, sota de Vilancós. A la banda, diguéssim, que es veu una mica d'una pista, o no sé ben bé què hi ha, allà a l'esquerra, allò que va tocar una mica el Devonià, allà hi ha el contacte on fa la pas plana, que comença la pendent, allò és més o menys l'inici del Devonià. Aquí la part de volcànic no és tan gran, no és tan ample com era a Eric Castell, però tot i així són uns 200-300 metres al mínim. I després veu material vermell a sobre, apoyant-se a sobre. Aquest material vermell no és el que acabem de veure ara, que era el que hem dit la base del secundari, sinó que és el sostre del Paleozoic, que és el Permià. Aquests materials vermells primers que veieu, que tenen un gruix bastant important, tenen unes línies que, si les seguiu, són una mica diferents, són obliqües als que veieu a darrere. Hi ha com una espècie diguéssim, de dues direccions diferents que xoquen a dalt de tot el que seria el coll d'oli. Ho veieu? Bueno, doncs els primers són el Permià, els altres és el Bunz.
al Triàsic, a la base del secundari. I és una discordància angular. És una fase tectònica que és important, és a dir, que no sabem si és simplement un basculament a nivell de conca o és un basculament a nivell de regió que, per exemple, jo que sé, està formant un rift o alguna cosa d'aquest estil, no ho sabem. Perquè això, almenys jo no ho sé. quan te'n vas cap a Camprodon, Sí, trobes sí. aquest basculament? També trobes. Aquesta discordància a la Castellar de n'Hug també hi és. I és el mateix angle, Sí, igual. sí. Així és algo bastant regional. Sí. No és només d'aquí. A la Seu d'Urgell també hi és. O sigui, tot el que és Seu i l'altra banda, que seria una altra conca, que seria més o menys Greixa, Camprodon, també trobes el mateix problema. Per tant, algo hi ha que fa que tot això es tombi. Què és, no ho sé. Ara bé, aquí hi ha una altra cosa curiosa. Veieu que hi ha aquí al mig una ratlla vermella i una de blanca? Al mig, així és una paret vertical, això. Vale? La intercalació. Aquesta paret vertical és un dipòsit volcànic, una ignimbrita, el dipòsit d'un flux piroclàstic, que ve des de la zona almenys de Castellar de n'Hug. Ara si agafeu un mapa de Catalunya podeu saber la distància. Vale. I estem segurs que ve d'allà, perquè l'hem mesurat aquí, a la Seu, a Castellar de n'Hug, després per la banda d'Ogassa també surten, la mateixa edat, mateixa composició, mateixa mineralogia, tot exactament igual. Això són materials volcànics primaris, del Permià, relativament de la base del Permià, és a dir, no molt cap dalt, sinó estan més a l'inici, quasi, i no sabem d'on venen. En el seu moment pensàvem que tot això venia de Greixa. Greixa és un complex volcànic enorme, una caldera enorme de composició riolítica, i a nosaltres va semblar que estratigràficament Greixa quedava al mig i llavors hi havia aquestes roques cap al cantó de Castellar de n'Hug i Ogassa i Camprodon i també cap al cantó d'aquí, no? És a dir, estava al mig i llavors cap a l'oest i cap a l'est havien sortit el volcà, no? Havia tirat radialment o havia fet això. Quan vam datar, ara, fa poc, bueno, doncs això té 285 milions d'anys i Greixa en té 300. 15 milions d'anys de diferència. Algo hi ha que no va bé. Ara ho hem revisat i, efectivament, sembla ser que una cosa és una cosa i l'altra cosa és una altra. D'on venen ara aquestes roques? No ho sabem. Per això ens dona peu a un altre problema que queda per resoldre, que és que realment llavors hi ha dos episodis magmàtics volcànics separats. Un que és aquest de 300 milions d'anys, on tenim aquesta barreja de coses mantèliques i corticals i tal, i després tenim algo que ve 15 milions d'anys després i també fa un volcanisme realment important, perquè aquests dipòsits, per fer aquests recorreguts, vol dir que eren erupcions grans, però que no sabem d'on ve. La composició d'això és que ve del mantell, o sigui, això són fossos del mantell. Val? Però no tenim idea de què va passar, perquè aquí l'orogènesi escènica ja havia acabat. O sigui, la subducció aquella que parlàvem al principi ja no hauria de ser la causa d'això. Si agafem la pista de les esglésies cap a Benés, exacte, hi ha un moment que es veuen, es toquen, perquè les tens aquí al costat, i per l'altre cantó les veus a l'altre cantó del riu, i és una foto espectacular. O sigui, això també és algo realment espectacular.